Fem un repàs tot seguit a l'activitat cultural de cara a aquest cap de setmana, com fem cada dijous en la regidora de Cultura de l'Ajuntament d'Amposta, Inés Martín, un cap de setmana que serà difícil poder acudir tot arreu i s'haurà de començar a triar. Bueno, i fer pla B també, eh? Alguns haurem de fer el millor pla B, perquè sí, el temps tampoc no acompanya molt. La veritat és que estem... s'apunta pluja, però veurem què és el que passa. Bueno, veurem. Perquè les previsions són les que són, però el temps després fa el que li dona la gana. Sí, però claro, tu has de... Has d'actuar, claro, sí, depenent d'aquests homes que sembla que tenen importància, però en tenen moltíssima, que són els meteoròlegs. Sí, eh? sí. Però totes, bueno, les activitats depenen del que ells diuen. Sí. Si s'equivoquen o si no, això és una altra cosa. Sí. Comencem a fer el repàs, suposant de que es pugui fer tot. Bueno, la majoria de coses, i algunes ja tenim estable bé i tot, per tant. Sí? Ah, sí. Fantàstic. Per tant, ja ho tenim salvat. Bueno, si vols comencem pel dijous, perquè... Que és avui mateix. Molt bé. Comencem per avui. Diu, anem així, com una mica. Avui, avui dins de la setmana de l'Alzheimer, bueno, és el Dia Mundial de l'Alzheimer, però bueno, hem dedicat tota una setmana i avui encara continuen les activitats que clouran en el Festival Solidari de l'Alzheimer, que es fa el diumenge a la tarda a les 7 a la fila, i avui hi ha un taller de fisioteràpia neurològica al Casal Municipal a les 5 de la tarda, per a totes aquelles persones, pues, bueno, que vulguin participar, però que hi ha hagut activitats tota la setmana, hi haurà també un berenar solidari, i bueno, el que he dit, el festival, que si algú vol comprar les entrades, aquí detrás de mi, dic així, detrás de mi, sí, aquí, a l'Oficina de Cultura, si travesso la paret, farem cap aquí, estan els matins, venen les entrades, les de l'Associació de l'Alzheimer. I també tenim la Setmana de la Mobilitat, també, que s'ha fet presentació, bueno, s'ha fet una xerrada, es farà una pedalada, es faran algunes activitats. Ahir es va fer una xerrada de Freiburg, sobre la ciutat de Freiburg, una ciutat alemana que té molt de compte el tema de la bicicleta. I després hi haurà, el que tu has dit, demà una pedalada, demà divendres, i també hi haurà la ruta urbana demà, el dissabte, perdó, a les 11 és gratuïta, en funció, també amb motiu de la Setmana de la Mobilitat, i també hi ha una caminata en els Amics del Camí de Sant Jaume, el dissabte a les 8:30 del matí. Doncs són moltíssimes coses pel que fa també en aquesta Setmana de la Mobilitat, però a més de les dues setmanes, de l'Alzheimer i la mobilitat, hi han fets puntuals a la nostra ciutat, entre ells Castells i Vinils, no? Castells i Vinils, sí, i més coses. I més coses. Dissabte, sí. Dissabte tindrem un dissabte així una mica plenet, perquè, bueno, a part del berenar, com ja he dit, de matí tenim l'Expo Vermut a la vora del riu, una activitat que començarà a les 12 del migdia i acabarà a les 10 de nit, en tot tipus d'activitats. I després, a la tarda, tindrem la Diada Castellera, que la concentració és a l'Avinguda Madrid, cantonada de l'Avinguda Ràpita, o el carrer Madrid, perdó, i d'allí hi haurà una cercavila fins aquí a la plaça del Mercat, i que si plou i fa mala hora, no hi haurà cercavila, i la Diada se traslladarà a l'auditori. Ja ho dic, perquè així anem també avançant. I així... Molt bé, recordin que si plou, la Diada Castellera es farà a l'auditori. Eh? Molt bé. I llavors, aquí a les 7 començaran a fer los castells. Si no plou. Si no plou. Molt bé. Amb dos colles convidades, no? Sí, la de Tortosa i l'altra d'un poble que ara no me'n recordo. Sí, n'hi ha una altra, sí, jo tampoc el recordo, però... fa una estoneta, bueno, d'aquí una estoneta ens ho contaran els mateixos castellers. Vale, i després tindrem també la mateixa tarda, a les 7, està la celebració del grup Paracota, que celebren més de 20 anys de recuperant la Jutac Imposta, i en aquest cas estiran acompanyats de la Banda de la Lira, del Suc d'Anguila i de Sant Faina. Si I aquesta no, activitat es fa? I aquesta activitat se fa... Ai, de la Cobla, perdó, i se fa a la Lira Ampostina. A la Lira Ampostina aquest dissabte, sí, eh? Sí, a les 7 de tarda. S'ha de comprar entrada? És gratuïta? No, és gratuïta. Molt és gratuïta. A les 7 de la tarda a la Lira, pues, sí, tot aquest festival de música i jota. Què més? I a les 8:30 de tarda tindrem este concert que fan recol·lectors de vinils, que l'altre dia van presentar tota una programació. És el primer dels concerts que faran, no? Sí, perquè la setmana que ve faran la Fira del Disc, i això ja és cada mes, ells fan un concert aquí al Casal, també. Fantàstic. I després, què més tenim? El Delta Birding Festival. Molt bé, tot el cap de setmana. Comença demà a la tarda, la inauguració, i després tindrem un munt d'activitats que ara no desgranaré,
però que enguany celebren el seu desaniversari. Efectivament. I així com a activitat extra fan un, hi ha un concert d'un grup que se farà el demà divendres. El Pony Pissador. El Pony Pissador a les 9 i mitja de la nit al Eucaliptus, entre Eucaliptus i el, entre l'hotel i el càmping. Si plou, se farà, veus, aquí teníem estar plans B. Sí, sí. Si plou, se farà al Poble Nou, a la pista poliesportiva. Que està coberta, eh? Molt bé, semicoberta, però bueno. Ens sí, ho explicava esta setmana el mateix Miquel Rafa, que és el responsable d'aquesta Fundació Catalunya la I llavors també tenim una altra de les activitats, és un documental que projectem també dins del Delta Birding, dins mateix al Poble Nou, que també si plou, se traslladarà allí a les pistes poliesportives. Fantàstic, i també tenim un documental, no? I també tenim un documental, divendres de tarda, a les 8 de la tarda, que ja sabeu que el documental del mes comença el mes de setembre i acaba, crec que el mes de maig, ara ho estic dient de memòria, cada mes hi ha un documental que ara només fa un passe i que és, en este cas, divendres a les 8 de la tarda, hágase tu voluntat, aquí al... Al casal. Al casal, també. Ja, déu-n'hi-do, l'activitat que hi ha al casal. No sé si tindran temps de tancar les portes. crec que quasi que no. Ens ho va explicar Pere Ferrer, també, aquesta setmana. Déu-n'hi-do, eh? Quin sí, cap sí, de sí, setmana. Sí. Bueno, i el divendres, si algú s'avorrix, també tenim lo Premi Imposta. Lo Premi Imposta. Bueno, aquest és un acte més... Sí, és més íntim. Més oficial, més... diguem, és protocolari, perquè el divendres al Saló de Plens de l'Ajuntament, crec que és a les 8 de la tarda, s'entrega el Premi Imposta a Lara Serrano Baz, aquesta jove dissenyadora de la nostra ciutat. I m'he deixat una cosa important. Ah, dis-me. Que el dimarts que ve, 24, és dimarts 24, no? És que ara el dia de la Mercè. Vale, molt bé. Doncs hi haurà una trobada del Club de Lectura, allà baix a l'Espai Quilòmetre Zero, encara, i que ve l'escriptora Cristina Fornós, que ha escrit un llibre que es diu La terra del silenci trencat, que si algú l'ha llegit i li ha agradat, que jo l'he llegit i m'ha agradat, he disfrutat moltíssim, crec que el vaig recomanar. Este dissabte no. El dimarts. Sí, sí, però ara anava a explicar una altra cosa, però no hi ha passat. Ah, vale. És que ja no sé en quin dia estic. Ja, a ratos ja m'he perdut. Sí, és que una vegada repasses tota l'agenda, al final no saps ben bé on t'has d'anar. No, pues bueno, important, també, si algú vol participar en la tropa del Club de Lectura, i si es vol apuntar a este Club de Lectura, que hi ha magnífic, que hi ha moltíssima gent dimarts a la biblioteca, vinent, no? La setmana que ve, poden participar també d'este, i veuran a l'escriptora, i si porten un llibre els ho firmarà, i bueno, tot el que convingui. Fantàstic. Sí, sí. Pues aquest és l'ampli repàs que han fet en totes aquestes coses que van des de la natura, passant per la música, passant pels castells, passant per la jota, passant pels documentals, etcètera. Venim d'un cap de setmana també, que Déu-n'hi-do. I espera lo següent. Ja en parlarem. Gràcies, Inés. Feliç jornada. Gràcies a vosaltres. Adéu.